migdia vam assistir a Càlig a un espectacle novedós, i és que la penya Els Amics, junt al Càlig Club de Futbol, van presentar la cagada del Manso, que va ser un autèntic esclat de diversió a la plaça de Bous Caligiona. Poc li va faltar al Manso temps d'eixir i amollar-la. Així va ser. Al parèixer no anava massa estranyet. I és que gairebé van ser dos quadrets els que va fer la seva feina. Per tant, festa del bou per part de la penya Els Amics en este cap de setmana a la vila de Càlig, on també vam estar les càmeres de TV1 en esta cagada del Manso, que tot just després Alexis, per part del Càlig Club de Futbol, ens va fer l'oportuna explicació. I és que tot i la caguera, com també se'n diu en el típic valencià, també va afectar a Ulldecona, donat que una de les agraciades va ser Eva Passalamar, que la teníem allí mateix, no en va voler parlar, però sí que ens va ensenyar la butlleta davant de les càmeres de TV1. Per tant, al guanyador i guanyadora, la nostra felicitació en esta primera gran cagada del Manso a la vila, en este cas de Càlig, en molta participació comarcal, perquè després va haver fins i tot un bou cerril per a tots els gustos. La veritat és que molt contents. Esperàvem que la gent ens acompanyés i hem tingut pues, la que ja esperàvem, molta, molta participació. La veritat és que la gent de Càlig sempre ens acompanya moltíssim en tots els actes que fem, tant el futbol com en este cas la penya Els Amics, com totes les relacions del poble. La veritat és que ens sentim molt respaldats per la gent. I en el que és en si el concurs, pues, la veritat és que molt ràpid. No? Teníem la por de que se retrasés, i això era suposar retrasar el bou cerril i tots els actes que té preparada la penya Els Amics, però la veritat és que ha sigut molt ràpid, com ja has pogut veure, ha sigut molt ràpid, contents, de moment ja ha sortit una agraciat, que és una xica d'Ulldecona, en el premi dels 500 euros, i després el número 3, en part jo estic content perquè ha tocat aquí el poble, se va vendre al pub La Lluna, i és un pub que el freqüenta pues, molta gent jove, o sigui que contents. A Càlig, a veure, ha sigut una mica un plagio, una còpia d'altres llocs, com per exemple vam veure a Traiguera, però sí, vam veure la idea, ens va agradar i ens vam ficar d'acord les dues associacions, tant el futbol com la penya Els Amics, i vam decidir fer-ho avui. I és novetat al poble perquè aquí no s'havia fet mai. De fet, molta gent d'aquí de Càlig encara no ho havia vist mai. I per acabar, dos dels actes que...